Perfecta, jo ni t'he porfadiat. No sé si ho és de la terra o del cel que n'ha baixat, que per ser-ho de la terra dona molta claredat i m'enlluerna la vista i em porta el meu cor cisat. No, remell de gran intesa, planta de propietat, ja t'endrà ditxa i ventura s'haurà al vostre costat. Podrà dir que seu a l'ombra d'un arbre ben perficat. Sa fresca ni sa rosada no li lleva ofenedat. Per una estrella perfecta jo ni